Hem de treballar còmodament amb l'ordinador, no només en qüestions ergonòmiques, fora de la màquina, sinó també amb les eines i la informació que en ella hi ha. En aquest cas, per exemple, tenim una base de dades relativament llarga que, quan ens desplacem verticalment, fa que perdem la línia dels títols, dificultant la interpretació dels diversos registres i camps. Evidentment, també ens falla la part dreta. La informació és més ampla que no pas la pantalla. Doncs ho farem amb l'opció Immobilitzar panells. Aquesta opció la tenim en el menú Vista, Grup Ventana, Immobilitzar. La seva aplicació és molt senzilla. L'única dificultat és recordar on ens hem de posar. Repassem-ho. En aquest cas, si tornem a la part superior, sembla que el lloc que ens hauríem de col·locar seria la casella A2. Si vaig a Vista, Ventana, Immobilitzar paneles, aconseguiré la immobilització de la primera fila superior i si em desplaço verticalment, podem comprovar com els títols sempre estan a la pantalla, simplificant molt la lectura d'aquesta base de dades. Aquesta és l'operació més habitual, tenir els títols sempre disponibles. Però també ens podria interessar que alguna de les columnes sempre estiguessin en pantalla. Imaginem que en aquest cas volem sempre tenir a la vista número de registre i empresa. Si ens desplacéssim cap a la dreta, veuríem que desapareixen. Bé, per això tenim immobilitzar panells. També aconseguirem evitar que marxin. De nou, el quid de la qüestió és saber en quina celda hauria d'aplicar aquesta opció. Si vull que els títols es mantinguin i també que la informació continguda a les columnes A i B ho facin, el lloc adequat hauria de ser la casella C2. Ens hi col·loquem, tornem a anar a Vista, Ventana, Immobilitzar, primer desactivarem l'opció anterior, és a dir, mobilitzarem els panells, i ara, a la celda adequada, torno a insistir en immobilitzar panells. Evidentment, ara si em desplaço verticalment, continua havent-hi els títols, però si me'n vaig a la dreta també he aconseguit preservar les columnes A i B i sempre les tinc visibles. Per la qual cosa, immobilitzar panells és una gran eina per tindre tota la informació ben disposada. Tornarem com a recordatori a desactivar l'opció. Seria Vista, Immobilitzar, Mobilitzar paneles. Recorda, doncs, que el quid de la qüestió és saber situar-nos correctament, sempre a sota i a la dreta dels elements que jo vulgui immobilitzar. Si també necessites la data, a banda dels títols, el lloc correcte seria la casella D2. Vista, Ventana, Immobilitzar paneles. I ara els títols continuen visibles, així com les columnes A, B i C, per molt a la dreta que vagin. Una opció ben senzilla, ràpida d'aplicar i que em pot ajudar molt a la lectura dels nostres documents.